da resolución do dia 1995/2012 da 1301/2012. Segon punt, assabentat d'acord amb l'Unitat de Govern Local, 2/10/2012, 16/10/2012, 30/10/2012. Teniu res? I si voleu, pues, podem passar a prets i preguntes. Tot el que hi hagi de coses que m'ho he demanat que serà de plenari, si voleu, jo em disco com va demanar els contractes que tenien i acords amb entitats, tenim de moment de Taekwondo, que acceptarà avui la tercera documentació. He d'aclarir dues coses. El tema dels pagos de les escoles municipals és una cosa que ve d'antic, que la fan a través del bàsquet, de la manera que es podien pagar en els monitors, si no, pues, tot això que diria molt és l'hora d'aquesta llei. I el tema de la piscina, les calderes, es podran mantenir el dia 25, 25 de comany instal·lar calderes, posar en marxa pràcticament tot el procés per les plaques solars, ja no les plaques solars, tot això du un mal de cap que han tingut també perquè l'interventor no era aquí, no li he pogut consultar perquè ha canviat pràcticament tot l'estudi econòmic en base en aquesta altra energia també tot se canvia, també canvia SIVA, la pujada de SIVA que ha passat un percentatge bastant elevat, tot pues, incrementa i te canvia tot l'estudi econòmic i això pues, ens ha endarrerit es pot dur a aquest punt que no havíem intentat, però no cal que sí, vos vull dir, per aclarir vos el tema de la piscina, mos preocupa moltíssim i ens van demanar a veure piscines durant la legislatura passada que avui en dia estan tancades. O sigui, la darrera notícia és una piscina que va demanar, la de Sant Roca i la de Sant Jordi, per cercar models, per posar dos en marxa per aquí, estan tancades. La de Cada Pere, no la poden obrir. O sigui, jo ahir vaig dir a un de xerrans a la de Cada Pere i m'ho va dir que tenien molt de problemes per tornar-la a obrir i d'entrar aquest que mig funciona, també diuen que, també m'ho va fer el comentari, que tenen un mal de cap d'os. Jo sí que vos vull dir, en aquestes dues pròximes setmanes vos convidaré a tots per explicar-vos i que per part de tots se senti un pla de gestió que realment suposi que no hem de tancar aquesta piscina quan es posi tot en marxa i aquí vos dic tots, o sigui, és aquí de govern i l'oposició i vos convid perquè això no sigui una eina de debat entre nosaltres, sinó que tingui tota la transparència del món i que això avui demà tingui una base per tema de la gestió. O sigui, jo em preocupa molt més no que ho agafi una empresa qualsevol, sinó que sigui un tema de gestió. Que sigui una gestió que durant 20 anys no passa en pena. Que hi ha d'haver una millora dins d'aquestes instal·lacions, això també s'ha de posar damunt la taula. Tot això jo avui és un tema molt complicat, però també més fàcil si entre tots tenim tota la informació suficient perquè no hi hagi cap tipus de polèmica per part meva el que deu tenir per dir que s'ha fet que s'ha fet molt de temps. Jo he duit un horari de res tres mesos de lo que són situacions i piscines tancades dins l'illa i que no podem continuar la mateixa dinàmica. Jo m'agradaria molt, després de tot el temps que fa que la piscina està tancada i que no la tenim oberta, obligar i tornar-la a tancar perquè no s'ha fet una planificació
qualsevol altre contacte. Més, tenim qualque cosa més així que vàrem quedar-les? Jo tenia pendent, vaig demanar també de saber interpretar que esperaríem a tu, confiar que no estàs dos mesos perquè s'ha dit que és gran. Vaig demanar si podia tenir informació de com estaven les factures dels proveïdors, de pagos, xifres pendents i s'està d'educació del pressupost com han passat aquesta setmana, però si són això de les factures i dels proveïdors no sé si l'han duit. Però ho vaig demanar en darrer ple, vaig veure que havíeu interpretat que ho duria un aquest, i em va aparèixer en primer lloc. Potser sí, ho he esperat al mes de tenir aquesta informació, però bueno, he esperat. Però si ho he tampoc no ho he duit, ja m'agradaria, doncs no esperant el pròxim, que potser ja serà l'any 2013, i poder tenir la informació de com estan els pagos dels proveïdors. A part d'això, veig que tampoc no han tingut cap tipus d'informació referent a la feina que feis amb un pressupost del 2013, pressupost que n'hi feia. I hi ha un tema que també ens preocupa i és que en el plenari d'avui, si el darrer o el darrer que feim en guany, no veiem la proposta de declarar o de crear la partida indisponible de la que suposa la paga extraordinària que no tindrà el personal de l'Ajuntament, que s'hauria de valorar crear una partida perquè és indisponible. Això ve regulat per la llei 2-2012 i ens agradaria tenir informació de com està aquest assumpte. Quin import li passa definitivament això i després crear aquesta partida que no se pot destinar a altre gasto perquè queda, segons la normativa, queda per en el futur fer aportacions a fons de pensions o plan de pensions de personal i s'ha de crear aquesta partida i és qüestió d'estudar després d'aprovar aquest traspàs, aquesta modificació pressupostària. Si no està fet i no hi ha informació, doncs agrairia que tot una pena hi hagi quan no m'ho feia marcar. Jo demano disculpes, però no estava preveïdor també, la veritat és que... És que per tot el que ho va mal. I no fa prova d'aquesta setmana tenc. Encara greu, està bé que m'he oblidat totalment. Sols que ja sí, m'he oblidat totalment. Un poc de dos diferents, estem fent feina, i ens donaré un plenari de gent que sigui més. Les preguntaris, un poc de dos diferents, i una modificació de les ordenances que volen, sempre que sigui d'una manera més dura. I si la nostra paga és disponible de